Hola! Som la Comissió de Gènere de l'Escola Sant Gabriel de Barcelona. Un grup d'alumnes de quart que vetllarem per la igualtat de gènere i lluitarem contra les injustícies relacionades amb aquest tema dins la nostra escola. D'ara en endavant, volem que en aquesta escola hi hagi llibertat i, sobretot, igualtat entre gèneres. Però en què es basem i què fem? Hem reunit les diferents funcions de treball. Conscienciem. Escoltem, ajudem, treballem i informem. Número 1. Conscienciar la gent amb petites dinàmiques, jocs i xerrades sobre la igualtat de gènere i el que significa realment la paraula feminisme i el canvi que necessitem per arribar a aconseguir la igualtat. Número 3. Tenim un consultori per mitjà d'una bústia on podreu deixar-nos una carta explicant-nos el vostre problema i nosaltres us ajudarem a trobar solucions. També ens podreu enviar un correu a aquesta direcció pullila@sgbarcelona.org o si us agrada més podríem fer un consultori en persona a l'escola. L'únic requisit per fer la consulta al Gmail és que ens haureu d'enviar les vostres cartes o correus i que la comissió pugui respondre. A més, haureu d'escriure el vostre nom i cognom i a quina classe aneu. És molt important per ajudar-nos a l'organització. Número 4. A més, estarem informant-vos d'aquelles notícies relacionades amb la igualtat de gènere. Les trobareu en diferents punts del nostre passadís de l'ESO.